Disculpe les interrupcions. Anem a veure, anem a continuar amb el, tot el respecte a la senyora Cabedo, que és la que té l'ús de la paraula en aquest moment, quan vulgui, senyora Cabedo. Sí, faré una rèplica conjunta. A la senyora Ventura li agraeix que el suporta a la nostra moció i comentar-li que si a vostè li pareix fer política de pancarta, haver presentat una PNL aprovada en desembre amb 5 mesures concretes per a pal·liar la bretxa salarial, més esta moció amb les seues respectives mesures per a pal·liar la bretxa salarial en el sector públic, més esta setmana Unidas Podemos haver tramitat una llei per la igualtat retributiva en el Congrés dels Diputats i de les Diputades, a lo millor és que vostès, com no saben què inventar-se per a no donar suport a la vaga del 8 de març, ataquen el cartell que jo trac així. Però a lo millor haurien d'aprendre vostès de presentar lleis en el Congrés dels Diputats o mocions i PNLs així sobre la bretxa salarial. Respecte a la diputada del Partit Popular, m'hauria agradat que haguera comentat algo sobre la moció que avui se debat i no haver instrumentalitzat una moció per atacar el Consell. Potser siga perquè no té suficients coneixements, com per exemple quan ha dit que les conselleries no tenen plans d'igualtat. A lo millor vostè tindrà que saber que la funció pública se divideix en un pla d'igualtat justament per a tot el personal i després el pla d'igualtat per a educació i el pla d'igualtat per a sanitat, nosaltres ho sabem perquè ho va impulsar Podemos i per tant, per exemple, la Conselleria d'Agricultura no té un pla d'igualtat perquè és el pla d'igualtat de la funció pública que s'ha fet des de la Conselleria de Funció Pública. Per tant, abans de treure un cartell i dir aquestes mentires, informes vostè. Potser, a lo millor... A lo millor una altra opció seria, per no parlar res de la meva moció, que li doni vergonya utilitzar l'argumentari intern del Partit Popular que ahir va eixir en premsa, com per exemple que los populares no donaven suport a la vaga del 8M per ser elitista, perquè les dones no podien eixir a fer vaga perquè tenien que quedar-se a casa cuidant a les persones majors. Home, justament per això volem eixir en vaga, perquè per culpa de les seues polítiques no podem ni fer vaga, ni tenir una vida personal, ni una vida familiar, ni res. O potser a vostè li donava vergonya dir que vostès farien vaga a la japonesa, perquè les dones, per a tornar a demostrar les nostres capacitats, anàvem a ficar-nos a treballar tot el dia. No té suficient que per les seues polítiques les dones treballen gratis 56 dies a l'any, que és el que suposa la bretxa salarial. No té suficient. Por favor, guarden silencio. O, per exemple, també li donava vergonya a vostè utilitzar l'argument de que no donen tan poc suport a aquesta vaga perquè suposa subvertir... Per favor, deixen que la senyora Cabedo s'expressi sense interrupció. Queden escassos 5 minuts de ple, per favor. Vale. Sí. I que vostès tampoc donen suport a aquesta vaga perquè diuen que algunes organitzacions li donen suport per subvertir el discurs heteropatriarcal, racista i neoliberal. I a vostès no els agrada subvertir el discurs heteropatriarcal, racista i neoliberal. És a dir, que vostès són homòfobos, masclistes i racistes, entre altres coses. I per últim... És el mateix que és el que vostès han dit en les seues declaracions. A veure, mire, perdone, senyor Caballero, serà el que sea, però des de luego serà el que sea, però des de luego no tiene usted... Mire usted, serà el que sea, estaremos más de acuerdo o no, però usted no es quien para interrumpir a la oradora. Así que, por favor, haga el favor de guardar silencio. Haga el favor de guardar silencio. Y per últim, interrompre no és un fet de per si masclista, però que les dones tinguin que aguantar ser interrompudes 10 vegades més que els homes sí és ser masclista. Gràcies, senyora Cabedo.